Hola, bon dia. Bé, som la professora de filosofia. Crec que no mos coneixem. He estat fora de l'institut durant un temps. Potser amb qualcú de vosaltres m'he topat quan he vingut a dur papers, però el cas és que no vos he impartit cap matèria fins avui, veritat? Oi que no? Sí o no? No. Bé, estic segura que na Marta, la meva substituta, ha estat una gran professora que heu après molt amb ella. Desig que a partir d'avui pugueu continuar aquest aprenentatge en jo sense que un canvi a aquestes alçades sigui traumàtic. Ai, perdoneu, no m'he presentat. Em dic Clàudia i porto 15 anys donant classe de filosofia a alumnes de secundària i de batxillerat. Els últims temps hem travessat un bon temporal, amb això de la filosofia. No sé si sabeu que un ministre la volia fer desaparèixer. Jo ara estaria donant classe, no ho sé, d'iniciació a l'activitat emprenedora i empresarial, però encara resistim. Sí, teniu raó, entenc les vostres cares. Voleu saber d'on surto jo, oi? Bé, com vos he dit, he estat fora de l'institut durant un temps. Ha estat a causa d'una baixa. Gairebé 2 anys, sí, hagués tornat abans, però amb això de la pandèmia m'ha estat impossible. Els motius de la meva baixa són personals i no cal explicar res més. Ara ja som aquí. He tornat i junts anem a viure el meu retorn a una matèria fràgil, una matèria que agonitza, que desapareix a poc del món acadèmic. I és per això que és més important que mai que aquest coneixement sigui dit, però sobretot escoltat per vosaltres, amb més força, amb més ràbia. M'enteneu? Sí o no? Comencem. A veure. Aristòtil i els sil·logismes. La lògica aristotèlica. Aquest bon home, a qui agradava passejar mentre pensava que va viure fa gairebé 2.400 anys, va ser el primer sistematitzador de la lògica. La seva noció central és el sil·logisme. Sil·logisme és una paraula que ens arriba del grec. Fixeu-vos, hi ha una altra paraula que també ens arriba del grec que utilitzem moltíssim avui dia, que és sincronia, oi? Estar sincronitzats. L'heu utilitzada? Sí? Doncs se construeixen de la mateixa manera. Sincronos, unió del temps, sincronitzats, i sin-logos, unió dels arguments. Deia el filòsof que aquests sil·logismes estan composats de premisses, sempre 3 premisses, cap negativa i totes veritables. La primera, ha de ser universal. La segona premissa ha de ser particular i concreta, específica, i tenir termes en comú amb la primera. I l'última, la tercera, ha de ser la conclusió. Vinga, un exemple molt fàcil. Com et dius? Agustín, encantada. Mira, si jo dic tots els homes i dones són lliures, l'Agustí és un home. Aleshores, conclusió? Quina seria la conclusió? L'Agustí és lliure, molt bé, fàcil, oi? Ara bé, si no seguim les regles, podem arribar a absurdes fal·làcies, a coses falses, a fakes que diem avui dia. Per exemple, si jo dic, primera premissa, tots els homes i dones mengen. Segona premissa, tots els cans mengen. Aleshores, la conclusió seria, tots els homes i dones són cans. Què ha passat? Quin és l'error? Doncs que la segona premissa he dit que havia de ser particular, oi? I l'he feta universal, tots els cans. I això mos ha duit a dir un disbarat.
La lògica dels sil·logismes, al llarg del temps, ens ha dut a greus errors històrics. A veure, perquè ho entengueu millor, penseu en Calígula. Sabeu qui és Calígula? Ho sabeu? Hi ha algú que ho sàpiga? Sí? Qui és Calígula? Molt bé, va ser un emperador de Roma, però és que a més té la fama que va ser l'emperador romà més cruel de tots els emperadors. Però ell sempre se va comportar d'una manera lògica. Ell deia, es mor per ser culpable, primera premissa. La segona, s'és culpable per ser súbdit de Calígula. Com en aquell moment tothom era súbdit de Calígula, tothom era culpable i tothom què? Havia de morir, oi? Lògic. Ho trasllado a un cas més proper, de classe. Per exemple, si jo dic, se suspèn per ser ignorant. S'és ignorant per ser alumne meu. Com en aquest moment, aquí tots sou els meus alumnes, tots sou ignorants i tots suspeneu. Quina és la trampa? Ho sabeu? Perquè hi ha trampa, Si us fixeu bé, tant la premissa s'és culpable per ser súbdit de Calígula com s'és ignorant per ser alumne meu no són premisses universals ni veritables. O és que tots sou més ignorants que jo? Sí o no? Ho sou? No ho sabem? Doncs anem a comprovar-ho. Us havia duit un examen, però com amb això del Covid no puc repartir els fulls, ho farem oral. Sortiu guanyant, perquè eren 4 preguntes i així només hauríeu d'escollir una. Jo les llegiré, vosaltres escolliu la que voleu respondre, aixequeu la mà i voluntàriament doncs anem xerrant. Jo no diré res fins al final perquè ningú digui és que aquest ha dit i ara té avantatge. No, d'acord? Vinga. Primera pregunta. Expliqueu el misticisme numèric de Pitàgores. La segona. Oposeu Heràclit a Parmènides, raonant la resposta, sisplau. La tercera. Anuncieu allò que coneixem com a paradoxes socràtiques. I l'última, el símil de la línia de Plató. Qui s'anima? Què passa? No heu fet aquests filòsofs amb la meva substituta, amb la Marta? No heu estudiat? Ho heu deixat per l'últim dia o us heu quedat en blanc? O vos sembla injust aquest examen, potser? Tots els professors som justos. Jo som professora, aleshores jo som justa, o no? No? M'estic comportant com Calígula, no és cert? Utilitzant premisses no universals i no veritables, perquè no tots els professors són justos, ni tan sols tot el sistema educatiu és sempre just. Perquè, per exemple, vos semblaria just que una professora que prova d'ajudar una alumna seva perquè sap que el seu nòvio abusa d'ella sigui finalment acusada d'assetjament, sigui finalment acusada d'estalquejar? Sabeu què vol dir estalquejar? Sí? Sí o no? Potser no ho sabeu tots, però segur que ho heu fet, estic segura. Mireu, estalquejar ve del verb anglès to stalk, que traduïm per espiar, per assetjar, per perseguir obsessivament. Tots hem cercat informació i fotografies a les xarxes socials d'algú que ens agrada, de qui ens hem enamorat o d'algú que ens cau malament, fins i tot algú a qui odiem. Tots ho hem fet en un moment o un altre. De vegades volem saber amb qui ha dinat, o si va al gimnàs, o quins hobbies té, i de vegades ho fem un cop al dia, o cada 10 minuts, obsessivament. Aquest va ser el motiu de la meva baixa. Vaig ser acusada d'estalquejar, però us asseguro, us juro, que jo no odiava ningú ni estava enamorada de ningú. L'examen no el farem, només era una manera de demostrar-vos com és de fàcil ser injust amb qualcú quan se tenen les eines adequades, quan està al poder. Jo no estava enamorada de ningú ni odiava ningú, però sí, vaig estalquejar n'Alba. Alba. Quin nom més positiu i inspirador, eh? Quina contradicció. Alba, la primera llum del dia. N'Alba era una al·lota molt especial, Però per què vos estic explicant això? Bé, tant se val, perquè estic segura que heu sentit molts de rumors, oi que sí? Els passadissos, els patis, durant tots aquests
mesos, estic segura, que tothom en xerrava. Quan vaig marxar ja tothom en xerrava. Així que almenys així sabreu la meva versió, almenys així sabreu la veritat. Nalba ja no hi és. Va marxar fa cosa d'un any i mig amb els seus pares a viure a Barcelona. Jo som de Barcelona, per això aquest accent. Jo vaig arribar aquí a l'illa buscant una vida més tranquil·la, però les coses no han sortit ben bé com havia imaginat. No he tornat a saber res més d'ella, ni dels seus pares, ni en vull saber res. De fet, no vull saber res de cap de vosaltres, perquè no m'interesseu en absolut com a persones. Només m'interesseu com a estudiants, com a aprenents, com a usuaris del sistema educatiu. Per mi ara hauríeu de ser tots com nombres, cada un número. L'1, el 2, el 3, el 4... Escolta, 5, vols guardar el mòbil d'una vegada? 6, vols deixar de passar notetes? Què passa? Estem atents o què? Així hauríeu de ser, numèrics. Si hagués pensat com Calígula amb una lògica no veritable, potser no hagués tingut tants de problemes ni dubtes. El primer dia de classe no vaig reparar amb ella. En el primer instant sou tots com una gran massa de crits, de rialles, de color. Jo també estic nerviosa el primer dia de classe, com avui. Avui per mi és un altre cop com el primer dia de classe. Això de que sou vosaltres, els alumnes, els que esteu nerviosos, quina bajanada. Molt més ho estem els professors perquè mai sabem en quina fauna mos trobarem. Ai, perdoneu, no volia dir fauna. Vosaltres no sou animals i jo no sóc cap cuidadora d'animals. Em sap greu. Bé, per on anava? Sí, vaig reparar amb ella passant llista. Duia els cabells tintats de blau. Canviava sovint de color. La pell molt, molt blanca i un enorme tatuatge en la part alta del braç. Jo no sabia què era aquell dibuix d'aquell tatuatge, no tenia ni idea, però em va cridar molt l'atenció perquè tenia com la cara d'àngel una mica dolent. El tatuatge, no Nalba. També era com molt viu. Nalba me va explicar després que aquell tatuatge era na Harley Quinn, una supervillana de còmic, enemiga d'en Batman i nòvia d'en Joker. Nalba se sentia com la Harley Quinn, forta, intel·ligent, sensual, descarada. Dins la ment de Nalba sempre va haver-hi un món fosc, dark. Sé que no mos tornarem a veure i no m'importa. No m'importa que la gent desaparegui. Tothom desapareix, sempre desapareixen. Si m'he de quedar tota sola amb els meus moixos i morir, m'és igual, i moriré. En tinc 2 de moixos. Un, en Renko, me cuida com si fos un ca. Ell seria capaç de tirar-se el coll de qualsevol si veu que m'ha de fer mal. L'altre, la Bonnie, és molt diferent. La Bonnie és molt tendra i tot li va bé. No s'assemblen en res, en Renko i na Bonnie. Nalba tampoc s'assemblava en Renko, ni a la Bonnie. Nalba era com na Harley Quinn. Tràgica, com ella. Na Harley coneix el Joker a un psiquiàtric. Ella és la doctora i ell és el pacient. Ell la maltracta i li pega i ella cau bojament enamorada d'ell. Tot ben natural, com podeu veure, oi? De vegades les coses comencen d'una manera molt rara. Jo necessitava comprar terra per les meves plantes. M'agraden molt les plantes, sobretot les plantes crases, però se m'estava morint. No totes, només les que tinc penjades de la paret del corral. Un nòvio meu les va regar amb aigua i sal. Una nit estaven sopant amb uns amics i ell va decidir, després de sopar, agafar l'aigua de la glaçonera i ficar-la dins les plantes. Ell mateix havia posat sal dins l'aigua perquè el vi es refredés abans, però després de sopar havia begut tant que ja ni se'n recordava. Ara ja no és el meu nòvio, evidentment, no podia seguir amb un noi així. Un altre cop, perdoneu. Bé, jo havia anat al supermercat a comprar terra, d'aquesta oxigenada, de substrat, que li diuen. Quan de cop, quan travessava el pàrquing, vaig veure que hi havia qualcú assegut damunt del capó del meu cotxe. Era Nalba, allà, molt quieta, plorant, com si el món sencer es pogués enfonsar sota dels seus peus. Què havia de fer?
Fer veure que no l'havia vist. Deixar-la allà tota sola plorant, girar cua, no sé què havia de fer, atropellar-la. No pot una professora parlar amb un alumne seu quan se'l troba fora de l'institut. Està mal fet. M'obriren un expedient disciplinari. Si no sabeu què vol dir això, jo us ho explic. Un expedient disciplinari és l'infern. No me l'obrien només perquè me trobés en Alba, allà al pàrquing, i jo decidís quedar-me a parlar amb ella. No, evidentment que no va ser només per això. Però allò va ser l'inici. Me l'obriren per tot el que va venir després. Un expedient disciplinari vol dir que som una comissió d'investigació integrada per companys de feina i amics, per el director de l'institut, per un inspector i per bé saber qui més. També vol dir que et poden suspendre de sou i feina i que passes molta vergonya perquè tothom admira i xerra de tu, però sobretot vol dir que has de passar la humiliació, d'explicar una vegada i una altra vegada, entre tantes d'altres coses, el per què consoles a una alumna teva quan te la trobes plorant damunt del capó del teu cotxe mentre tu dus un enorme sac de terra a les mans. Vàrem estar gairebé una hora, totes dues, damunt del capó del meu mini beix, assegudes allà, dins la fosca del pàrquing, xerrant. Aquella llum dèbil i rara va ser l'escenari de la nostra primera conversa. M'agraden els pàrquings. De vegades me fan com a por i de vegades me semblen asfixiants, però m'agraden. M'agraden perquè crec que són llocs on pots xerrar de coses que no xerraries en qualsevol altre lloc. Potser per això ella m'ha explicar, Nalba m'ha explicar que aquella mateixa tarda s'havia discutit amb el seu nòvio, al súper. Jo a ell no el coneixia, no l'havia vist mai. Li deien Peter i ja no estudiava, era uns anys més gran que ella. Tenia cotxe i feia de DJ a un hotel i a un parell de clubs de la illa. Li deien Peter, suposo que perquè era més molon, perquè no era ni anglès, ni francès, ni res d'això, suposo que això, perquè era més cool. Nalba me va explicar que aquella tarda de dimecres i aquell vespre volien passar-lo junts, en Peter i ella, veient un anime i menjant pizza a casa d'ell. Però que quan van arribar al supermercat va començar la discussió. En Peter estava molt emprenyat perquè Nalba no li havia agafat el telèfon durant 2 hores aquell mateix hora baixa. Durant 2 hores. Nalba havia quedat per estudiar amb un company seu de l'institut, 2 cursos per sobre que li feia classes de repàs. Però en Peter no ho entenia. No entenia perquè Nalba no li podia agafar el telèfon encara que estiguessin estudiant. Li va retreure que amb aquest amic ella es comportava com si fossin nòvios, que tenien una amistat tan bona que semblava molt més que una amistat. També li va retreure que estigués tantes hores al WhatsApp parlant amb ell i que no se creia que sempre estiguessin parlant d'estudis. Nalba li va dir que no, que només eren amics. Diu, Peter, no tens ni idea de les relacions humanes, de les relacions entre homes i dones, entre amics i amigues, perquè una noia pot tenir un amic i no sentir cap tipus de desig per ell. I no calia posar-se gelós per això. En Peter li va dir que sí, que ell ho entenia prou bé, que potser era ella la que no tenia ni idea de les relacions entre homes i dones, perquè potser ella no sentia cap tipus de desig per a l'amic, però que estava segur que el seu amic tenia desig per ella, i que a més, un home sempre veu alguna cosa més en una noia, en una amiga, i que potser, si pot ser, si pot fer-ho, fa que aquella cosa algun dia passi. Nalba li va tornar a dir que no, que només eren amics i que només havien quedat per estudiar, però que si volia, deixaria de veure'l, perquè per ella el més important era en Peter, que estava molt enamorada i que no el volia perdre. En Peter li va dir que no calia que ella fes res, perquè ella veia que era una noia dèbil i que necessitava nois al seu voltant perquè li pugessin l'autoestima. Això ho va dir de manera cruel i després va girar cua i se'n va anar. Nalba se va quedar allà tota sola, plorant com una magdalena, amb una pizza buitón i jamón pinya. I què són les mans? Jo no hi era, així que no sé si les paraules van ser exactament aquestes, ni si les reaccions van ser exactament així.
El que sí que sé és que en termes generals això és el que me va explicar en Alba. Li vaig demanar on era en Peter en aquell moment i ella me va dir que havia partit de molt males maneres, deixant-la tota sola, plorant, i que la pizza buitón i jamón pinya i queso havia quedat abandonada damunt la lleixa de la secció de detergents. Jo, de veritat, és que no vaig entendre res d'aquell drama, de tot aquell drama, perquè a més, quan li vaig demanar a Alba si realment havia pensat si aquest tipus de relació li convenia, una relació de gelosia i de control, ella me va dir que sí, que evidentment que li convenia, que ella estimava molt en Peter i que estava molt enamorada i que faria qualsevol cosa per ell, fins i tot deixar de veure els seus amics i les seves amigues. No vaig dir res més. Em vaig limitar a consolar-la. Mentre l'abraçava, no deixava de pensar que potser això que sentia en Alba per en Peter era pura passió. Jo feia tant de temps que havia deixat la passió enrere que vaig preferir no donar més forma a aquests pensaments dins del meu cap. Així que li vaig dir si volia que l'acompanyés a casa. Em va dir que no i va marxar. Una Harley Quinn plena de llàgrimes se n'anava capcot dins la fosca d'un pàrquing d'una ciutat de províncies. Una Harley Quinn devastada a causa del seu Joker. De lluny, només es podien veure els seus cabells blaus tapant-li la cara. Jo vaig agafar el sac de terra, el vaig ficar dins el meu cotxe i també vaig partir. A la nit, mentre trasplantava, no deixava de pensar que no en tenia tant de sofriment, perquè en Alba sofria. No sé, vaig arribar a pensar que potser eren d'aquelles parelles que es fan addictes al dolor. El dia següent vaig sentir molta ràbia contra ella, moltíssima. Perquè sabeu què va fer? El dia següent va aparèixer a l'institut, acompanyada d'en Peter, abraçadets, molt enamorats ells, enamorats de la vida i de l'amor. En Peter la va acompanyar fins a la porta de l'aula, com un lleó que vigila la seva presa, com un ca que protegeix el seu peluix. Quan vaig passar pel seu costat, amb una veu molt fluixa, li vaig dir a Alba: com te trobes? De què? De què? Com que de què? Insinuava en Alba que no havíem estat a aquell pàrquing el dia abans, insinuava que no havia passat res el dia abans, insinuava que la meva nit inquieta pensant en ella havia estat gratuïta. No m'ho podia creure. Com tampoc m'ho podia creure una estona després, quan vaig veure que li arribava un missatge al mòbil. El llegia, s'aixecava i partia, a mitja classe. A mitja classe. Des de la finestra vaig poder veure com en Peter l'estava esperant, recolzat damunt del seu Audi 4 color vermell. En Alba va sortir corrents cap a ell. Es van besar i després van partir. El dia següent, Alba no va venir a l'institut. Va trucar dient que es trobava malament. Jo no la tenia a classe aquell dia, però igualment ho vaig cebre. I ho vaig cebre perquè m'estava obsessionant. I quan m'obsessiono, no puc aturar fins que ho resolc. Aquella mateixa nit de divendres. És que això m'acosta molt explicar-ho, perquè estava a casa meva i amb aquella obsessió no podia deixar de pensar i mentre mirava el meu ordinador amb en Renko estirat darrere de la meva pantalla, doncs no vaig poder evitar tafanejar el Facebook de l'Alba. La vaig estalquejar. Tu estalc, Albert de Moda. Vaig estar mirant quin eren els seus amics i amigues, què feia quan estava fora de l'institut, quins hobbies tenia. Vaig veure moltes i moltes fotografies de festes en l'estiu, als pobles, a les festes del poble i també a les platges. Es veia que havia estat un estiu supermogudet i divertit. També hi havia moltes selfies, algunes de sensuals, altres de molt gamberres. Vaig veure també que ella havia tingut altres nòvios abans d'en Peter.
Això es veia per al tipus de fotografies i pels tipus de comentari que se feien. I també perquè realment els escollia tots igual, eren tots talladets per al mateix patró. No sé, el típic tio així com gallet, com el guai de la classe o el guai del grup, no sé com dir-ho, el típic xulo, ja m'enteneu. No hi havia res realment que cridés l'atenció, era com un Facebook d'un adolescent, com qualsevol altre. Em vaig servir una copa de vi i la meva moixeta no hi va comparèixer. Havia donat per acabades les visites nocturnes, ella tantes visites i jo tan poques. Vaig tornar a mirar la pantalla de l'ordinador i ara sí. Ara sí que hi havia una cosa que era com estranya i me va cridar l'atenció. Vaig veure que Nalva tenia amistat amb moltes altres noies d'un look molt semblant al seu, totes amb els cabells tintats a colors, amb molts de tatuatges i la informació deia que eren noies de llocs molt diferents. I vaig començar a llegir. Parlaven molt sovint entre elles. En algun moment feien referència a les Suicide Girls. Fins i tot Nalva deia que se volia fer d'aquest grup. Jo no tenia ni idea de què era allò de les Suicide Girls. Així que vaig trascar i vaig trobar. Internet és l'infinit. Quan te poses a buscar no s'acaba mai, Internet és l'infinit. Mireu, un altre filòsof, Tomàs d'Aquino, deia que l'ésser infinit és Déu. Si Tomàs d'Aquino visqués avui dia, ho tindria superdifícil per poder demostrar això, perquè si Déu és l'infinit, Internet és l'infinit, aleshores, aristotèlicament, Internet és Déu. No ho he pillat, no? Bé, és una broma de filòsofs, no m'ha fet molt de cas. A més, no se pot aplicar Aristòtil a Tomàs d'Aquino, és absurd. Dilluns, 9 del vespre, un altre cop al súper, gairebé l'hora del tancament, gairebé ningú entre els lineals. Nalva tampoc havia vingut a l'institut aquell dia i no hi havia cap notícia nova d'ella, ni al Facebook ni a l'Instagram. Jo no comprava terra aquell cop, comprava revitalitzant per les meves plantes. Compo Fuerza Plus. A veure, duia coure, bor, zinc, magnesi, ferro i molibdè. Sí. Les meves plantes no aixecaven el cap. Aquella sal les estava acabant de matar. I jo necessitava una cosa que les pugés l'ànim. No tenia ni idea que existia el molibdè, però existeix. I es veu que és un remei infal·lible per les tiges fetes malbé per la sal. Hem de confiar en la ciència, encara que nosaltres siguem de filosofia, però és que no hi ha cap contradicció. De fet, part de la ciència és pura filosofia. Si us fixeu en el món antic, els grecs i els romans no feien particions, tot formava part del mateix cos. El que no té res de científic és l'ànima humana i els seus comportaments. Qui me trobo un altre cop al pàrquing? Qui un altre cop plorant? Qui un altre cop humiliada i devastada? La vaig pujar al meu cotxe i la vaig dur a un centre comercial, a la cafeteria d'un centre comercial que hi ha a les afores. No sé ben bé per què vaig escollir aquell lloc, suposo perquè és un lloc despersonalitzat. Està il·luminat amb una llum blanca de LED que feia que el seu rostre i el meu semblessin dues pitreres de pollastre. Fins a la cafeteria arribava la fredor immensa de les enormes càmeres de producte fresc del supermercat i l'olor predominant era del lleixiu. Sí, suposo que per això ho vaig escollir, perquè era un lloc despersonalitzat, sense drames. Jo no m'ho podia permetre, això de tenir més drames. Ja feia 2 nits que havia començat a somiar amb aquella dona jove i plena de totes les potències. Aquell dia ella semblava treta de la mà. Com un àngel caigut, com una supervivent d'un còmic d'una era postnuclear. A l'inici no la vaig deixar parlar. Li vaig demanar un cafè amb llet i un tros de pastís de formatge. No el volia, el cafè amb llet, així que a la fi es va demanar un got de llet amb cacau. Jo me vaig prendre el seu cafè amb llet. Vaig estar parlant durant
durant no sé més de 10 minuts sense parar, de com d'important és tenir una personalitat pròpia, ser crític i pensar per un mateix, no deixar que els altres ens manipulin. Com d'important és saber el que és bo o dolent i poder decidir-ho nosaltres, no deixar que els altres prenguin les decisions per nosaltres. I com d'important és que una dona conegui la història de les dones, les seves lluites i tot el que encara arrosseguem. Quan vaig acabar, exhausta d'explicacions, jo també me vaig quedar en silenci. N'Alba no havia tocat ni el tros de pastís de formatge ni el got de llet en cacau. Vam estar uns segons així, sense dir res. Després ella va aixecar el cap i mirant-me molt fredament als ulls, me va dir: he intentat suïcidar-me. Me volia matar. Alba, què has fet? Alba, sisplau, m'ho vols explicar? Alba, què ha passat? Ha passat que em vaig ficar dins la banyera i me vaig prendre moltes de les pastilles que se pren ma mare per dormir, que li dona el metge i això, i que quan ja me trobava molt bé va aparèixer la meva mare i me va treure de la banyera i me va dur a l'hospital i m'han fet un rentac d'estómac. Però no ho sé, això va passar fa 2 nits, crec, i després he dormit molt. I jo no sé què faig ara aquí amb tu. Jo no volia cercar ningú que m'ajudés, només volia sortir de Can Nostra perquè m'estava ofegant. De fet, l'únic que vull és trobar en Peter, perquè ell, saps, m'ha deixat, perquè li ha tornat a donar un atac de gelos i m'ha dit que ja no vol estar en jo, que necessita temps, però jo no li vull donar temps, saps? Perquè jo sé que quan li dones temps a un al·lot, només l'omple amb un altre al·lot. Jo l'únic que vull és que ell torni amb mi. En Peter ha de tornar amb mi perquè jo no sé viure sense ell, saps? La meva mare diu que m'he volgut suïcidar només per cridar l'atenció, però no és veritat, perquè ella no té ni idea d'això, saps? Ella no sap res d'en Peter, no sap tot el que passa entre nosaltres, i jo l'únic que vull és que en Peter torni, perquè l'únic que vull és ser seva. Alba, sisplau, no pots fer-te això. A més, tu no ets de ningú. Jo soc de qui vull i faig el que vull. Al cotxe, abans d'arrencar el motor, vaig encendre la ràdio. Sonava Silenci a la nit, de Leon Manso. Silenci a la nit, no xerraré avui, no tinc res a dir, el silenci m'ha traït, avui no és ahir, ni falta que fa. Vàrem estar una estona dins el cotxe en silenci. Ens vam abraçar. No va ser molta estona, però va ser molt especial. Li vaig donar el meu número de telèfon per si tenia tentació de tornar a intentar-ho, que tingués qualcú amb qui xerrar, sabeu? No ho sé. Quan la vaig deixar davant del portal de casa seva, li vaig dir que, sisplau, que pensés que el món està ple de coses velles i que és molt i molt gran. A la nit, estirada al meu llit amb na Bonnie al meu costat, jo no deixava de cercar aquell món ple
de coses velles que li havia dit en Alba i només veia merda per tot arreu. Jo també havia pensat algunes vegades en suïcidar-me. Cioran, un altre filòsof, deia que viure amb la idea de suïcidi és estimulant. Però és que jo no m'havien ficat mai una sonda gàstrica per la faringe i l'esòfag, ni m'havien ruixat les parets de l'estómac amb aigua, ni m'havien fet prendre un còctel de xarops per fer-me vomitar. No, jo com Cioran. Ell va morir als 84 anys, després de molt de predicar. La meva passió era una passió de merda. Volia suïcidar-me i llegia Cioran. Nalba volia suïcidar-se i s'hi posava així, valenta, com era ella. No, valenta no. Valenta no. Valenta hagués estat si hagués enviat en Peter a la merda. Així que ho vaig fer. Em vaig aixecar i vaig cercar imatges de Suicide Girls. Vaig trobar unes d'una noia islandesa, una tal Lilja. Vaig davallar unes quantes fotografies seves i amb aquelles fotografies i un parell de dades inventades vaig crear un compte del Facebook i un altre de l'Instagram. 2 comptes falsos, sí. 2 fakes, sí. Ho sé. Però és que era necessari. Era necessari fer-ho. Llavors vaig demanar-li amistat. El dia següent l'Alba ja m'havia acceptat. I jo, abans d'anar a l'institut, vaig posar uns quants likes. No negaré que no me sentia còmoda, usurpant la imatge de la Lilja, perquè la Lilja era una al·lota de 17 anys, islandesa, amb la pell molt blanca, el color del cabell rosa clar i uns ulls preciosos blaus en forma d'ametlla. Res a veure amb jo, als 17 anys. Jo, quan era joveneta, era una al·lota guapa. Bé, encara m'hi sento de vegades, però jo als 17 anys estava feta de cercles, una cara rodona i un cos així en corbes, no sé, sempre xerrant i parlant amb tendresa. Res a veure amb la Lilja. Definitivament me sentia superincòmoda usurpant la seva imatge, perquè veure la imatge de la Lilja als 17 i la meva dels 17 era com veure un catàleg de marcians de diferents llocs de la galàxia. Sí, definitivament no me sentia còmoda, però és que era necessari, de veritat. Ara hi havia un cordó que m'unia en Alba. Volia ajudar-la. Sí, m'havia obsessionat. Quan arribava a casa meva als vespres ja no ajudava, ja no feia res, no jugava amb en Renko ni en Naboni, només em limitava a mirar el Facebook i l'Instagram d'en Alba i intentava crear un mínim diàleg amb ella a través de la Lilja. Un vespre, n'Alba va penjar un selfie molt rar. Sortia ella, molt sèria, davant de la porta d'un tanatori. I al post posava I tried so hard and got so far, but in the end it doesn't even matter. Ho vaig intentar tant i vaig arribar tan lluny, però a la fi res importa. Res importa. Tot d'una vaig reconèixer la lletra de la cançó The End de Linkin Park. El seu cantant s'havia suïcidat feia uns mesos, així que vaig pensar que en Alba estava enviant un missatge, que estava cercant un altre cop ajuda o que ho volia tornar a intentar. I sí, ho vaig fer. Em vaig aixecar del meu llit i vaig anar cap al meu ordinador i la vaig escriure per privat. Li vaig començar dient que m'agradava molt el seu look i les seves fotografies, que me semblava tot molt artístic. Tot d'una ella també me va respondre. Van iniciar una conversa. Es notava que tenia ganes de xerrar. Al cap d'una estona em vaig atrevir a parlar-li de la fotografia del tanatori. Li vaig dir que aquella no l'acabava d'entendre, que què feia davant d'un tanatori. Em va dir que el pare d'un amic seu havia mort de cop i que ella sentia que havia d'estar al costat del seu amic. No el podia deixar sol en un moment així, però que el seu nòvio no ho entenia, que ja s'havien discutit altres vegades per aquest amic i que sempre acabaven barallant-se. També em va explicar que el seu nòvio
es dedicava a deixar el WhatsApp obert, percebre si ella se connectava i així aprofitar per parlar amb ella en aquell precís moment per veure si ella estava parlant amb qualcú altre. Em va semblar retorçat, fastigós, però no estava fent jo el mateix. Evidentment, les meves intencions eren nobles, les seves no, però no ho sé, al final què importa, no? La finalitat d'allò per què ho fas o el fet. Durant 2 setmanes, n'Alba i la Lilja van anar teixint una creixent amistat. N'Alba escrivia a la Lilja i la Lilja responia. I jo a la fi dormia tranquil·la, pensant que l'estava ajudant. Una nit, quan ja estava a punt de posar-me a dormir, em va arribar un WhatsApp. Era n'Alba. Plorava, no se l'entenia gaire, es va tallar. Vaig intentar tornar a sentir el missatge, però l'havia esborrat. Vaig trucar, però no me va agafar el telèfon. Vaig mirar el Facebook i l'Instagram i res, no hi havia cap rastre d'ella. No sabia què havia passat, però estava segura que alguna cosa greu. La vaig tornar a cridar, no me'n responia. Li vaig enviar un missatge, no contestava. Vaig intentar posar-me tranquil·la i dir-me a mi mateixa, Clàudia, vés a dormir, tranquil·la, demà serà un altre dia, ja veurem el que ha passat. Però no vaig poder. Així que me vaig tornar a aixecar i vaig tornar a mirar a l'Instagram i ara sí. Una fotografia. Un blau en la part alta del braç i un post que posava cops suaus de l'amor. Em vaig posar feta una fera. Aquell imbècil la pegava. Així que ho vaig fer. Me vaig aixecar i me vaig inventar una mentida gegant, però gegant. La vaig escriure dient-li que jo, l'Ilja, estava a l'illa, que tenia un nòvio nou i que havia decidit passar el cap de setmana allà i que me feia molta, però molta il·lusió poder-la conèixer-la. Em va respondre tot d'una. Em va dir que sí, que ella també estava molt il·lusionada. I van quedar. Jo estava segura que quan ella em veiés i jo li pogués explicar la veritat, ella ho entendria i tot se posaria al seu lloc. Mentre conduïa cap a la ciutat, no deixava de sentir l'enorme pes de la pèrdua perquè amb allò la Lilja s'acabava per sempre. S'acabava aquella ficció. I aquella ficció m'havia fet forta, aquella ficció m'havia fet útil al món. Però ara el meu jo renaixia. Podria cuidar n'Alba sense pantalles, ni mentides, ni ficcions. Jo, la cuidadora de plantes i de moixos. Jo, la reina d'Aristòtil, de Cioran i de Calígula. Jo, la reina de la puta solitud i de les tristeses nocturnes, la dona oblidada de la passió. Havia trobat un nou camí. Havia fet el clic. Vaig arribar tard. N'Alba m'esperava davant d'un búrguer que ja tancava. Quan em va veure va venir corrents cap a jo, estava supercontenta, superfeliç, no parava de xerrar. Me va explicar que estava molt contenta d'haver-me vist, que no s'ho esperava, que ella estava esperant una amiga que havia conegut per internet, que era islandesa, que havien quedat per poder-se veure en persona i que li feia molta il·lusió, però que l'amiga arribava tard i que no ho sabia per què, que li havia enviat missatges i que no responia i tal. Jo no sabia ni què dir. Em vaig quedar completament en blanc. A part del blau al braç, duia un ull morat i una mica de sang seca a la cella. Li vaig dir que havia rebut el seu WhatsApp i que com es trobava. Em va contestar que el WhatsApp no era per jo, que per això l'havia esborrat i que se trobava molt bé, que només havia tingut un petit accident fent skate. Jo sabia que m'estava mentint. I ella sabia que jo ho sabia, però cap de les dues va dir absolutament res. Davant la incomoditat i sense saber què dir, al final, no sé ni per què, li vaig dir que me quedaria amb ella a esperar a la seva amiga. A esperar.
Vaig arribar a temps d'agafar un parell de begudes al búrguer abans que es tanquessin. I ens vam seure totes dues, allà, a un racó, a esperar. N'Alba estava molt emocionada. No deixava d'enviar-li missatges a la Lilja i jo no deixava de veure com el meu mòbil s'anava encenent una vegada i una altra. La Lilja no responia. Evidentment, no podia respondre. Quan ja duíem gairebé una hora allà, totes dues esperant, li vaig dir que s'estava fent molt tard, que segur que els seus pares estarien preocupats i l'estarien esperant. Ella em va respondre que no, que ella mai l'esperava a ningú. Ara sí. Ara sí que tot el seu món s'havia esbocat. Sentir que hi ha uns pares a qui no els importa que no t'esperen, els cops i el maltracte del seu nòvio i l'abandó d'una nova amistat. Li vaig dir si volia venir a casa amb mi. Li vaig preparar un bany d'aigua calenta i li vaig dur un barnús i una tovallola pel cap i la vaig tractar amb més tendresa que no he tractat mai a ningú. Quan va sortir del bany, semblava una papallona blava dins la fosca de la nit. Una Harley Quinn desemmascarada mostrant tota la seva delicadesa. Com si fos de vidre. El meu mòbil havia anat a parar damunt d'una butaca, al costat del sofà. N'Alba s'anava a seure i just me va arribar una sol·licitud d'amistat. La llumeta del meu mòbil va cridar la seva atenció i llavors va veure també el seu nom en totes les altres notificacions. Per uns segons ella no va dir res, però després es va girar i va començar a cridar. Mentidera, ets una puta mentidera, tothom m'engana, aquest món és una merda, ets una mentidera, saps, tia, jo confiava en tu. Jo no sabia ni què dir, no se me passava pel cap frase amb sentit. N'Alba es va treure el barnús i es va començar a vestir amb la roba que encara quedava escampada per damunt del sofà. Ara ja no deia res, només estava molt sèria. Alba, em sap greu, ho he fet per tu. I una merda! Ets una puta mentidera! Dóna'm d'on ves i crida un taxi, que me'n vaig d'aquí! Sí. Es va fer un silenci molt llarg. Na Boni va passar pel meu costat i després se'n va anar cap a l'Alba i li va fer una moixaina. A la fi va arribar el taxi. Mentre creuava el portal de casa meva, n'Alba es va girar i me va dir: t'ho faré pagar. Ho pagaràs ben car. Li diré a en Peter i t'ho farem pagar tots dos. Ho pagaràs molt car. No vaig arribar a saber mai si li havia dit a en Peter. Però jo aquella nit vaig tenir por. Vaig tenir molta por per si tenien tanta ràbia que volien venir a fer-me mal, no ho sé. Però sobretot vaig passar molta vergonya. Molta més vergonya per haver traït n'Alba que per tot el que va venir després, que Déu-n'hi-do. Estava tan angoixada que no podia dormir, així que vaig sortir a la terrassa i llavors vaig pensar que havia d'esborrar aquells 2 comptes falsos. Però abans vaig voler enviar un últim missatge. Per privat, pel Facebook, li vaig enviar un missatge a n'Alba que deia que jo, com a professora seva, no hauria d'haver arribat mai tan lluny i que si podia, que sisplau me perdonés. I vaig signar amb el meu nom de veres, Clàudia. Després vaig eliminar els 2 comptes i quan ja no podia més, a altes hores de la nit, me'n vaig anar al llit. El dia següent no va passar res a l'institut. N'Alba tampoc va venir. Però els dies següents no deixaran de passar coses. Sabeu? Jo sóc d'una generació que ens agrada deixar-ho tot per escrit i per sempre. I aquest va ser el meu gran error. Al cap d'un parell de dies vaig començar a notar com els alumnes
quan jo passava, em miraven, parlaven entre ells i reien, no sabia què estava passant. Així que vaig anar a parlar amb un grup d'alumnes amb els que tinc més confiança i els hi vaig demanar si sabien què és el que estava passant. Amb molta timidesa em van dir que sí, que l'institut anava ple de totes les captures de pantalla, de tot allò que jo li havia escrit a Alba, tant com a l'Ilja com a l'últim missatge que vaig signar amb el meu nom. Ho havia capturat tot la mateixa nit que va sortir de casa meva, tot. Ara ella tenia els seus objectius clars. Alba me va dir que m'ho faria pagar i ho estava fent. M'ho estava fent pagar. Després passaren moltes més coses, totes molt ràpides i molt doloroses, així com passen les coses doloroses de veres, sense drames, sense miraments. Alba li va dir als seus pares que jo, una professora seva, havia abusat d'ella. No sexualment, evidentment, però sí psicològicament. La paraula abús va córrer com la pólvora per tot l'institut. Me cridaren de direcció i me demanaren si allò que deien era cert. Jo vaig explicar la meva versió. Els pares d'Alba me volien denunciar perquè deien que jo havia enfonsat la seva filla, que li havia tret l'autoestima, que l'havia fet entrar dins una depressió. Des de direcció van pensar que si m'obrien un expedient els pares es calmarien, així que me l'obriren i els pares es calmaren. Per sort no va sortir res als diaris, però jo m'ofegava dins un mar d'angoixa i de dubtes. Jo havia intentat ajudar una alumna meva perquè sabia que el seu nòvio abusava d'ella i ara resultava que era jo la que havia abusat. Ja ho sé, sé que no vaig emprar les eines adequades, però tot s'havia sortit de mare. Entrar dins la intimitat d'un alumne és abusar. Jo, Clàudia, havia entrat dins la intimitat d'en Alba. Aleshores, jo, Clàudia, havia abusat d'en Alba. Tot molt lògic, com li agradava el barbut d'Atenes. I després començareu a inventar coses. Que si això de tractar així els meus alumnes era molt habitual en jo, que si a mi m'agradava en Alba i me n'havia enamorat, que si això de fer banys a les alumnes i dur-les a casa meva havia passat moltíssimes vegades, sí. Sí, vosaltres vos ho inventàreu. No vosaltres els que esteu avui aquí, esclar, però sí vosaltres com a alumnes d'aquesta santa casa. I per això vos ho dic. Vos ho dic perquè us inventeu coses, perquè no teniu miraments a l'hora d'enfonsar qualsevol sense saber si allò és veritat o no, perquè us agrada compartir mentides i riure's de la gent. He tornat i he perdut. Ho accepto. Aquesta és la meva darrera classe. És que no puc ni mirar-vos als ulls. Ja no me queda generositat dins meu, sabeu? L'ensenyança és generositat. Jo, Clàudia, estic buida de generositat. Aleshores, jo, Clàudia, no puc ensenyar. Ara sí, Aristòtil, ara sí. Me'n vaig. Però abans vull deixar-vos un parell de regals petits, res material, però crec que coses importants. Un és un número de telèfon que espero i desitjo que si un dia ho necessiteu i us trobeu tots sols, abans de fer qualsevol tonteria, truqueu, d'acord? Aquest telèfon és el 971 17 89 89. I l'altre encara és molt més senzill. Penseu,
Penseu, reflexioneu i digueu-me què haguéssiu fet vosaltres.